del mestre. La veritat és que és un orgull per al poble de Xert poder acollir la primera edició d'una dansada tan important com pugui representar aquesta primera dansada. Voldríem agrair de manera important a l'esforç econòmic que ha fet l'Ajuntament de Xert per a poder dur a terme aquesta trobada. També tota la dedicació als 10 grups que s'han acollit avui a Xert, un dia de vent que hauria pogut ser de pluja. Per tant, ens hem de felicitar perquè el temps ens ha respectat i anem a aprofitar. Anem a gaudir de les ballades i de les melodies, de la música, de la nostra comarca, del Maestrat. Abans, però, hem marcat en este circuit rotatori de 6 punts de ball, s'han establert 3 parlaments ràpids per part, en primer lloc, i cedeix la paraula, al diputat de Cultura, el senyor Sales, que ha vingut a prometre molts diners per a la segona trobada de danses del Maestrat. Moltíssimes gràcies, molt bona vesprada a tots i a totes, una salutació molt especial a la reina de les festes, també com no a l'alcalde Roseto i als alcaldes i alcaldesses de tota la comarca, als regidors i a tots els veïns i veïnes que avui us heu pogut acostar a aquesta primera desfilada, aquesta primera dansada que estic segur que no serà l'última perquè, com molt bé s'ha dit així ara, també tindrà el recolzament de l'Àrea Econòmica de la Diputació. Per altra cosa, espero que li augure un futur molt llarg a aquestes trobades de danses. Sempre que inaugurem un esdeveniment cultural, sempre estem d'enhorabona, perquè els esdeveniments culturals al final el que fan és potenciar l'ànima dels nostres pobles, recuperar les nostres tradicions, visibilitzar-les i dinamitzar la vida dels nostres pobles. Per tant, us vull donar l'enhorabona a tots els que ho heu fet possible, a les diferents associacions, com no a l'Ajuntament de Xert per la seva importantíssima implicació econòmica i a tots els ajuntaments perquè estic segur que estem treballant tots junts per al futur dels nostres pobles. Per tant, enhorabona a tots i moltíssimes gràcies. En segon lloc, el segon lloc és el torn de la societat civil. És la coordinadora d'entitats del Maestrat, una recentment creada entitat de 18 col·lectius, de 18 associacions culturals de la comarca del Maestrat, que a partir de la iniciativa del grup de danses La Barcella de Xert i de l'associació cultural Font de l'Albi ha dut a terme aquestes telefonades, aquestes gestions per a que avui puguem estar així. 10 grups de música i de danses i que molt probablement tindrà una segona edició en més, probablement, més del doble. Demanem la presència del senyor Castro Sorlí, que és el president actual de la coordinadora d'entitats del Maestrat. Moltes gràcies, Josep, benvinguts a tots i a veure, en primer lloc volia fer un agraïment en representació de la coordinadora d'entitats del Maestrat, sobretot al poble de Xert. Molt bé, Xert, perquè l'organització d'aquest esdeveniment, que no som nosaltres més que un acte de constatació i defensa de la tradició, de la història, de la cultura, i alhora és un símbol més de modernitat i d'innovació. En segon lloc, volia fer també un reconeixement a l'associacionisme de Xert, la recuperació de la cultura i del patrimoni de la comarca. I vam fer no solament actualment, sinó que ens vegin portant a cap des de fa molts anys, com ha sigut la recuperació de l'Església Vella, les romeries, o en aquesta ocasió, en les danses populars. En tercer lloc, volia fer un especial agraïment, de reconeixement, al grup de danses de Xert, a l'associació Font de l'Albi, i a l'Ajuntament de Xert també pel recolzament que està fent, els recursos que té com un poble menut i està tirant endavant un dels símbols de la comarca, que són les nostres tradicions. Finalment, com a encarregat de representar la coordinadora d'entitats, com ha dit Josep, constituïda de 2010, posa el fil a l'agulla a la culminació del treball durant molts mesos. El treball va començar l'any 2016 i
este any que ja puc ser una realitat, la coordinació i implicar en comú a totes, no, però a moltes associacions de la comarca. Avui mateix ens hem reunit a Cervera, el Consell de Coordinació. Hem sigut de 7 associacions representants, els que han donat la veu, han nominat, i hem tirat endavant una sèrie d'acords que anirem culminant al llarg de l'any. Som 18 associacions, les que constituïssin s'han associat a la coordinadora, i representa a 13 municipis, a 13 pobles de la comarca, que ha de ser un dels orígens del Maestrat històric. Enguany estem també d'aniversari, durant els 700 anys de la fundació de la Orde de Cavalleria de Santa Maria de Montesa. Per tant, estem d'enhorabona per la coordinació, per ficar en valor la nostra història, com és un acte tan important com va ser la construcció de Montesa. Finalment, dic que la coordinadora, el que havia posat en valor, són les finalitats, els objectius i el treball de les diverses associacions. Entre elles, està per exemple la llengua, la reconstrucció d'un edifici històric o les festes populars. I les funcions fonamentals seran la trobada de les entitats, la comunicació entre elles i ficar en difusió totes les seves activitats. Moltes gràcies, bona tarda i a ballar. I ja per últim donem la paraula a l'alcalde de Xert, José Tocarra, com a màxim patrocinador d'aquest primer esdeveniment, d'aquesta primera trobada de danses del Maestrat. Senyores i senyors, molt bona tarda a tots. Vull donar les gràcies en primer lloc a don Vicent Sales, diputat de Cultura de la Diputació de Castelló, per la deferència d'acompanyar-nos en aquesta primera trobada de danses. Tot i que ara després, de ser un ratet, he d'acudir a un altre acte a Castelló. I estem molt agraïts a ell i a la Diputació per donar suport a molts dels actes culturals que se fan a la nostra província. És una satisfacció també saludar cordialment a les alcaldesses, alcaldes i regidors dels pobles veïns i amics de la nostra comarca del Maestrat. Benicarló, Càlix, Canelo Roig, Noves de Vintromà, Alçadella, Sant Mateu, Sant Rafel del Riu, Santa Magdalena de Montis i Tírig, que juntament en Xar són els pobles que participen en aquesta primera trobada. Aprofito per donar la benvinguda i agrair l'esforç a tots els components i participants dels grups de danses, que mos deleitaran i faran passar una bona tarda. Les danses i ballplats dels nostres pobles formen part del patrimoni que tenim a la nostra comarca. I la nostra obligació és conservar-lo, preservar-lo i difondre-ho. Per això aplaudim la idea de fer una trobada cada any a un dels pobles de la comarca. Perquè compartint l'experiència de cada poble i cooperant en generositat, al mateix temps que se forja una cordial relació que perdura en el temps, fa que coneguéssim el millor de cada un, que en definitiva és el tresor de tots. Enhorabona als organitzadors, grup de danses La Barcella de Xert, Associació Cultural Font de l'Albi de Xert, coordinadora d'entitats del Maestrat, i a tots els que heu treballat per a que això fos possible i que visquera bé. I a tots vostès, els que heu vingut a veure'm, que disfruteu de la tarda i moltes gràcies a tots. Thank you.
a més, és diu d'aquesta manera del PP per les diferents filigranes que van fer. Ara s'esperaran així fins que acaben tots els grups de tot el circuit i d'aquesta manera progressivament cada un anirà passant per tots els punts de ball. I ara, ara, com també se n'oblida de les coses, però alguna cosa serà, l'edat. Les dames i la reina lliuraran el corbatí al grup de danses La Ciutat de Benicarló. Carla Juaní serà qui li posarà el corbatí al grup de danses La Ciutat. Interpretaran la Jota de Quintos, que és una de les més vistoses del poble de Càlids. Thank you.
acompanyat de la percussió, del vent... No marxeu, no marxeu als tecàlics, espereu. Acompanyat de la percussió de la grup, del vent i de la percussió de l'agrupació musical Santa Cecília de Canet lo Roig. Ara serà una altra de les nostres regines qui farà lliurament del panderí de la primera trobada de danses del Maestrat. Espereu-vos estos decàlits perquè encara no m'ha acabat. Això és una rotació i per tant, si accelerem un punt, s'acceleren tots els punts. N'hi ha que puntualitzar. Va, farem el canvi. Càlits, gràcies. Fort aplaudiment per la colla de Càlits.
músics de vent i percussió de l'agrupació musical de Canelo Roig. Ja ho sé que coneixia gent. Tenies la muntada que venia al Pau Bernet. On aneu? Què on torneu cap a Canet? Primer volies que volíeu començar per on i ara on aneu? Sí, sí. Bé, espereu un segon, que estan venint. És que resulta, vos ho explico. Vos ho explico perquè és fàcil. Davant del pub, del primer pub, resulta que immediatament després, davant de l'Ajuntament, són dos punts de ball. Doncs com no es pot descansar, els que arriben, arriben a ofegats. Això que no us passo abans. Davant del pub no la tot tan forta. Com ho tenim? Ja? Ja podem moure? Canet! Gràcies. Moltes gràcies. Rebem el grup de les Coves de Vinromà, el grup de danses i ballplà de les Coves i els seus dolçainers i tabaleters. Interpretaran... Aneu entrant. Interpretaran el Pepet i la Joteta. Rebem-los en un aplaudiment i després a veure què passa.
seu, eh? No. Que ballen, que ballen, que ballen. Ara sí que anem un corbatí, que no porten, no porten seu... Estos atletos folclòrics. Està bé que donaré un corbatí com a tots. Així que una de les nostres regines vos farà lliurement el grup de danses i ball de les coves de Vinromà. A banda de la cinteta commemorativa del dia d'avui que teniu cada un de vosaltres. Veus? Va penjar el taulet. Fort aplaudiment, va!
mestres de Xert lliuraran el corbatí a Vicent, el del Tabalet. Thank you.
increïble. Podem prendre un gust de cabera. Moltes gràcies, moltes gràcies. Fantàstic. Sant Pateu, Sant Sadrilla, Les Coves, Canet, Cali, Benicarló, tot ha anat passant per ací. La veritat que és un goig de comarca que en esta ocasió, no marxeu encara, un goig de comarca que representats per estos 10 pobles, molt probablement hem d'aconseguir que l'any que ve s'incrementa pràcticament. La solució, entre altres, serà no col·locar el dia de les Mare de Déus perdudes, perquè si no els que ens perdem som nosaltres mateixos. Així és que ara al grup de danses de Sant Mateu i a la rondalla li posem eixe corbatí per part de les regines, la regina o les... Vaja, en este cas, que és la dama de les festes de Xang. Fort aplaudiment, per ell. I d'ací cap allà, d'allà cap ací. Anirem per Sant Rafel, Santa Magdalena, Tírig i arribarem a Xert. Però el que seria encara més transcendent, transgredir aquell pas... Ja podeu anar així, perquè els de Sant Mateu sou els que teniu la peça més llarga, així que fort aplaudiment per a Sant Mateu. I podrem anar deixant pas als de Sant Rafel, que ja entren, com dia. Intenta agarrar en aquells pobles que enguany no han pogut estar. La Balma, celebren a Rossell, Culla, Benassal, tots aquells pobles que tenen dansa, que tenen música, són tots. Tenim un patrimoni musical, un patrimoni de dansa extraordinari. No és solament tindre-ho amagat a l'armari, sinó mostrar-ho, fer-ne mostra. I encara seria més extraordinari. Podeu entrar. A dins, a la plaça. Rebem a Sant Mateu, a Sant Rafel, un fort aplaudiment. Sant Rafel del Riu. Així que veurem una d'aixes mostres de melodia i de dansa. Portem molts anys interpretant la jota de Sant Rafel. Este grup de dansa i jota, el Faristol. Grup de dansa i jota, perdó, grup de dansa i nes, de Sant Rafel del Riu. Thank you.
Ara Carla Pomanin serà aquí, lliurarà el corbatí al grup de danses i jota al peristol de Sant Rafel, que ballen en les sabates descordades. Imagina. Corbatí posat i sabata nua, tota l'hora. Fantàstic, fantàstic. Espereu-vos un segon. Temps i tots estan... Espereu-nos una mica perquè estan ballant per l'altra punta. Però vaja, això, si se ho miren tots amb bons ulls, és fantàstic. Però més fantàstic seria si prestigiàrem les danses. No per dalt de ningú, sinó per al mateix nivell que altres. I de què estem parlant? Estem parlant que els ajuntaments, molt implicats, però al mateix temps, que se n'haurien d'implicar més. Fixem-nos com molts dels grups de danses són sustentats per dones. No ballen homes o ballen dones disfressades. Per tant, hem de fer un esforç totes les autoritats i tots els grups per a que no siga el segon plat. La música de corda, la dolçaina, ha estat durant molts anys un element secundari i les danses un element folclòric. Per tant, tots n'hem de traure un tret positiu. Això és un punt de partida, però a les places dels nostres pobles no només hauríem de recuperar els vestits, que és transcendent, sinó les ballades populars actuals, és a dir, el vestit de carrer actual, com ja es fan molts de pobles. Per tant, si copiem, copiem les coses bones. Així que no sé si hi he fet prou temps o no, però anem així i així aplaudixen i callo. Gràcies. Sant Rafel. I tenim un grup nombrós de Santa Madrea de Polpís, grup de danses magdaleneres i colla de dolçainers Polpís, de Santa Madrea de Polpís. Interpretant avui la jota de Santa Madalena, una de les peces més extraordinàries. Santa Madrea de Polpís, endavant! Thank you.
homenatge o no. És que passa que, ja ho he explicat més vegades, us tenen llarga, l'altre tenen curta. La mare! El nostre regina de les festes, lliurarà el corbatí al grup de danses madaleneres de Santa Madalena de Bolvis. Anem a Santa Madalena. Perquè podem ser un dels organitzadors, encara no se n'han fet la idea. Però algú haurà ser l'organitzador, així és que ja podeu començar a parlar uns i altres en els alcaldes corresponents. Santa Madalena de Bolvis, gràcies. La mare! I toquen les 7 i mitja. Ara ja es pot dir, és la 91. Ça fait dans toute la ville, hein. I ara, quan acabaré de parlar, i en una mica de calma, tranquils, entrarà el grup de danses de Tírig, la rondalla tirigiana, nombrosíssima. I, a més, en la seva jota de Tírig a replegar, també en aquells treballs dels anys 70 extraordinaris i, per tant, una de les que ha circulat com a una de les populars, tradicionals del territori valencià. Així és que anem a veure si comencem a rodar, però el grup de danses de Tírig començarà amb la música entrant a la plaça. Així que ens esperarem a que donen l'ordre dels altres punts i començarem a rodar el circuit. Thank you.
gràcies per l'esforç que heu fet aquí avui. Una completa rondalla, uns balladors extraordinaris, no marxeu, perquè alguna de les nostres regies de festes faran lliurament del Corbatí commemoratiu d'esta primera trobada de danses que té el seu precedent en una trobada de Valls Plans que va tindre lloc a les Coves de Vinromà allà per l'any 1995. Li ho penja al guitarró, que deu estar averiat, li deu faltar un parell de cordes. I ara ens esperem un segon a que ens confirmen que podem rodar, perquè a la plaça, en darrer lloc, entrarà ja l'últim grup de danses d'esta tarda. És el grup de danses La Barcella de Xert. Per tant, hem fet un recorregut curt de 10 pobles per les diferents melodies i pels diferents balls del Maestrat. Una manera de cohesionar-nos, de conèixer-nos, de reconèixer-nos, perquè alguns ja ens coneixem i ens trobem, però ens tornem a conèixer i ens tornem a trobar. Però en aquesta ocasió, en l'excusa de la música i del ball, de la dolçaina i del tabal, de la corda, de les bandúrries, de les llaüts, de les guitarres. Grup de danses de Tírig. Moltes gràcies! Ui, si s'haguera algun acudit, me'l contaria. Però aprofitarem per demanar-lo als polítics que per l'any que ve volem un autobús per a cada poble perquè mos porten igual que les bandes. I a més, 3.000 euros per al poble que ho organitza. Un tracte igualitari com el de les bandes, sí o no? Va, doncs ja ho podeu demanar. Va, aplaudim fort i així ens pareixerà que ho demanem. Ara després, quan em vaig a canviar-me, no m'escriguéssiu, eh? Els de Sant Mateu, que porten el ball pla més llarg, acabem de començar fa dos minuts, un moment publicitari, i cada un que prengui nota, eh? Perquè això així, dels diners de Xert, en l'esforç de l'Ajuntament de Xert, però això de rodar. Són 30 anys, tenim 30, si això funciona, tenim 30 anys assegurats de trobades. Per tant, només hi ha un carrollet de raïm, això funciona sol, però vaja, al final s'han omplit tots llocs per a seure ací, perquè la resta del poble estan tots de la manta tapats detrás del canyís. En fi, ja ho diria que no sabia cap acudir. Us podria contar algun cuento d'aquells de... no sé com... com la centrollera, mentrollera. Thank you.
fet esperar, però ja està sí. Avui, el grup de danses de Mercè Llatxer interpreta una de les peces que es va petrificar als anys 50, l'any 54, que van acudir al pregó de la Madalena de Castelló, i això es va petrificar perquè ja en aquell moment no hi havia homes per a ballar. Per tant, la malaltia d'abans i és producte d'això, ve de lluny i se combinen dos dones en un home. Això no és un invent, sinó que és producte de ser pràctic. Si només hi ha dos dones i un home, doncs s'ajunten i van. Però això es va establir i la jota de tres és un dels balls que s'estableix i que s'identifica com a xerra. A posteriori, en les dolçaines, s'ha recuperat una altra peça, que és el ball pla de xerra, que portava des de l'any dels anys 20, aproximadament, que s'havia perdut, i es recupera l'any 2008. Com veuran, el grup de danses La Barcella porta eixa data en el seu banderí. Així és que avui, com a mostra d'allò que pot resultar representatiu, però que en altres trobades segurament en portaran altres peces, avui interpreten la jota de tres. La jota de tres, acompanyada de la rondalla, de les bandúrries, del grup Veniu a Cantar, és el grup en el que fa conxorxa el grup de danses La Barcella de Xar. Així que, sense més, tot i que el circuit va una mica més lent, però nosaltres ja ho tenim tot dit i fet, en esta interpretació, en esta actuació, donem per tancada la trobada de danses del Maestrat i en mitja hora o una hora sabrem qui puga ser el segon poble on organitzarem aquesta segona trobada de danses del Maestrat. Així que sense més, grup de danses La Barcella de Xer. El grup musical Veniu a Cantar de Benicarló. Aquí, aquí, aquí.
A través de la coordinadora d'entitats del Maestrat d'esta segona trobada de danses del Maestrat. Haurem de convidar més a venerar els polítics en estos pobles del Maestrat que viuen molt lluny. Moltíssimes gràcies. Això que ha deixat fer saber el diputat de Cultura de la Diputació de Castelló. Així és que moltíssimes gràcies a l'esforç del grup de danses La Barcella. A ells els haurem de tornar a aplaudir una altra vegada mentre acaben tots els altres grups. Han col·locat tots els valors del poble. Han distribuït el circuit. Han estat atents a tota aquesta gent que han rebut el que rebran avui. Han preparat eixe berenar. O sigui que un fort aplaudiment per al grup de danses de Barcella. De Txer. Heu de saber que heu muntat una trobada extraordinària. En una hora i 20 minuts, aproximadament, s'ha completat un circuit que en cas que en foren 20 components, aproximadament, hauríem pogut fer rodar de manera aproximada. Així que això és tot un èxit i part de l'èxit és del grup de dansa de Barcella i l'altre de tots els altres nou pobles components. La Salzadella, Sant Mateu, Sant Rafel del Riu, Santa Madena Polpís, Tírits, Benicarló, Càlits, Canelo Roig, Escobes de Minromà. Força a continuar i visca el Maestrat! Moltes gràcies a tots! Senyors de la música, feu cap davant del pub Fresmoles que et veu que volen així tots junts.